Perfecte, vinga. Això és la taula de mixatge. Això són les pistes dels micros de convidats, doncs en tenim 4 que estan allà, també en podem afegir un 5è. Tenim la pista del micro aquí de l'animador, tenim pista de 3 CDs, 3 lectors CDs, que majoritàriament és el que utilitzem, fins i tot si les ràdios utilitzen molt ara l'ordinador, que tenen tot a l'ordinador, nosaltres seguim utilitzant molt el CD, fins i tot utilitzem els vinils, quan tenim cançons així com antigues o fins i tot hi ha emissions de música actual, punk i tot, que treballen molt amb el disc antic, el vinil. Doncs tenim 2 pistes, també tenim minidisc per tot el que són un moment. Per el que són entrevistes utilitzem o l'MP3 o el format minidisc. I doncs després tenim també una pista pels casets, però clar, cada cop s'utilitzen menys, ja no la faig servir mai. I els ordinadors, aquest és l'ordinador on envio, aquí tinc una plana. Què tens, això? Aquí, això per exemple és pels informatius, doncs els jingles d'entrada d'informatius, pel temps, per exemple. Tot això són músiques de fons que utilitzo en el meu programa. Després tinc, això són jingles d'anunci de final de l'emissió. Això és d'un joc dels vilatges, on donem pistes sobre pobles de Catalunya Nord i la gent ha de saber quin poble visitem. I jingles i després cançons que també tenim gravades a l'ordinador, que van passant a la playlist i que també les utilitzem enviant-les des d'aquí de l'ordinador. I d'aquí després, més aparells. Això és el guió. Això és el joc amb tot de preguntes de cultura general a nivell de països catalans. Doncs tot això, de fet, són preguntes en diferents temes. I això és el guió, avui un guió més curt, ja que la segona hora és la Gasaia. La Gasaia, que és un grup de joves de Catalunya Nord que fa una emissió on parlen d'actualitat a nivell de països catalans. Això està enregistrat, no? Sí, la venen, la graven com que treballen o estudien, doncs la graven i després nosaltres la passem aquí i després també es repeteix durant el dia. Doncs vet aquí una mica. Això són tota la llista de preguntes. Què? Que vam estar verges. Ah, clar, vam estar verges, exacte. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Rafael. Merci. I aquí, doncs, he de telefonar al que